Altra cançó molt graciosa. Cançó popular extreta del recull de poesia eròtica i burlesca dels segles XV i XVI d'en Vicent Pitarch i Lluís Gimeno. Dones, l'hivern ja s'acosta. Si voldreu tenir delit, prenga cascuna marit. L'estiu vell amb la calor ja del tot vos ha deixat. I ara ve l'hivern traïdor, enemic del despullat. Les que estau en soledat, perquè us consoleu de nit, prenga cascuna marit. Les que estau forres de roba, proveïu el temporal. I la que és masella i pobra, recullgues a l'hospital. Mas les que tenen cabal, perquè segueix que amb l'escrit, prenga cascuna marit. Lo qui vol fred no sentir, prop lo foc se deu posar. I el malalt, per a guarir, Déu i sants deu reclamar. La que es vol grossa tornar, en lo menjar i en lo llit, prenga cascuna marit. La fredor és enemiga a dones en temps plujós. Per això, en part, que és bé que us diga, cerqueu lo foc saborós, que escalfar no és enutjós, ans plaent, com ja tinc dit, prenga cascuna marit. Les que anau per lo gran gel, quasi mortes en aquest centre, xupau qualque canyamel, que amb dolçor vos calfa el ventre. Jovens, velles, amb bon tempre, per semblant les que heu parit, prenga cascuna marit. Si, dones, vostra campana amb lo vent bruny per sonar, lo batall de bona gana no lo hi deixeu de posar, i amb la fervor del tocar vos calfareu sense despit, prenga cascuna marit. Procurau, sense perill, si us aqueixa lo gran fred, beure oli del setrill, per los matins, un poquet. Feu, que és consell discret, si ho notau, el bon sentit, prenga cascuna marit. Heu escoltat? Altra cançó molt graciosa. Cançó popular, extreta del recull Poesia eròtica i burlesca dels segles XV i XVI d'en Vicent Pitarch i Lluís Gimeno.